Bona tarda a tothom. Bona, de moment, tarda a tothom. Gràcies per haver vingut els que heu vingut. Gràcies per haver vingut els que heu vingut ambientats. Moltes gràcies, això segur que farà més lluïda la festa. Moltes gràcies als que sou aquí i moltes gràcies als que ens heu ajudat a fer tot això. Som-hi, comencem, doncs vinga. Ens situem ara mateix al 1860. Vet aquí que una vegada, en el turó més alt de la Segarra, hi havia un bosc ple de pins, on els ocells hi feien el seu niu. Però la pau i la tranquil·litat que hi regnava s'acabava, perquè hi havia la gran amenaça que un gros animal de ferralla s'atensava. Els ocells a Sant Virolí anaven per veure de què se n'assabentava. I després, les notícies als pins portaven. Amb els seus dos ajudants, un una mica mandrós, també us ho diré. Ja veieu aquí com es van despertant d'una migdiada. I és que aquelles jornades de treball eren tan llargues. Bé, ja tenim el nostre protagonista, el senyor Vidal. Quina mandra que portem, senyor Vidal. Oh, tanta feina, una bona migdiada i ara com venia ja. Bé, senyors i senyores, públic en general, ara que tenim el nostre fantàstic cap d'estació, estem a punt per començar la cercavila? Doncs vinga, ja podem començar!
Ens situem ara mateix al 1870. Un dia el tren va arribar. D'ell molta gent en va baixar. Molts forasters hi van aterrar. Una nova vida venien a cercar. Ai, ai, pare! On hem anat a parar? Renoi, no volies anar a les Amèriques? Doncs au, ja pots començar. Campany, mira, posaré una botigueta i vendré els pollets de Vilamitjana i també els porquets de Vilacosina. Ai, o també potser posaré una botigueta i vendré vetes i fils, papers i diaris. Ai, no ho sé, ara no ho sé. Jo sóc paleta i estic al par. I aquí tot s'ha de començar. És que aquí tot està per fer. Tot està per fer. Ui, quina penyada se m'ha girat. Saps què? Aquest país no m'agrada. Masses pedres, masses arbres, aquest clima. Brr, quins freds que fa aquest clima. Molt clima, eh? El cuento que te tens tu. Ja m'ho deia jo a la meva mare, que no m'havia de fer cas d'un home com tu que tenia una viga a l'esquena. Saps què? Passa, que si no, te la carregaràs, eh? Te la carregaràs. És que m'he deixat un metro de l'escarpa a Barcelona. A l'hora de buscar. La mida, eh? Ja te la prendré jo a la mida. Amb el garrot que et fumaré aquí a l'esquena. Desgraciat. Ah, ja ho deia ja. Si les mujeres mandaren, este mundo seria una balsa de set. Sort que encara ha arribat el feminisme. Però no, ja arribarà, eh? No pateixis, eh? Arribarà, eh? Bueno, doncs ja que ens han de quedar, doncs amb aquests arbres tan grossos faré les finestres de les cases, les portes de les cases, i aquesta fusta que us ha d'aixugar, estic segur que per fer encavallades i fer granges, aquest poble anirà estupendo. Però l'hauràs de tallar en lluna tendre, si no se't corcarà. I potser és en lluna vella quan l'has de tallar. En aquest poble, com a tot arreu, les normes de la natura s'han de respectar, des del plantar fins al tallar. I tu què? Ja t'has decidit què penses fer? Mira, doncs em sembla que convindria una verdoleria. Hi ha moltes patates de Vilatieta i moltes bledes de Vilacosina que s'haurien de vendre. Ah, i també vendré petaquilla i paper de fumar. Això sí. I tanta gent nova. També convindria un lloc per poder anar a garlar, a fer el traguet, a ballar. I pels nou que venen, els que passen, un lloc per poder riure i ballar. Esclar que sí. Doncs ja està, buscaré lloc, no? I ja està. Un dia el tren va arribar. I d'ell molta gent va baixar. Molts forasters hi van aterrar. Una nova vida venien a cercar. Això no ho sé!